2008 we were at home. On 11:30 we have heard the first shoot, but it was only the first shot, and then there were a lot of similar sounds. When you can do nothing and you're afraid, and when you lost all, it was like a hell. Since the conflict, the only way to get in the country is crossing the Caucasus through the rocky tunnel. The Georgian border is militarized. What attracted us? To know that we were the first Westerners to enter? The reality of a culture marked by the conflict, or the excitement to know there were virgin mountains waiting for us? Bueno, al final el que sobta és que ho han normalitzat, no? Però si penses que fa només 10 anys aquí caien bombes, entraven tancs i disparaven a la gent, hòstia, xoca bastant. The traces of war are still visible in the city walls, but especially in their people. We are curious to find an answer to our concerts, so we get into their day-to-day life. Doncs mira, estem aquí passejant amb el ministre d'Afers Exteriors i ens ha explicat una mica la realitat de la independència d'Ossètia, del camp perdut, però també del que han guanyat, que és la pau, en definitiva. It's for your group. You can go, Polly. No one is allowed to go there. One top is sacred top, and no one can go there. So you can go to these two, but please do not go here. No. Els podem preguntar si hi ha ossos, no? Ossos? Hi ha llops. Hi ha llops, Ah, hi ha però llops. els llops s'espanten amb bastó. Els ossos no. Osos son durmiendo, Yeah. pero lobos, hay lobos, pero son en el bosque. They say an angel appeared on the top of a mountain a long time ago. From that day and every year, the people from the area chose one person that would climb that peak to make an offering. Since then, no one ever has stepped on it. Estem just aquí. És tota aquesta vall i d'aquell esperó cap a l'esquerra. I aquell és el sagrat? No, la piràmide negra és el sagrat. Vale, Sí. allà és on no hem d'anar. Allà és on no hem d'arribar, no. Mira-les. Hòstia, són molt grosses, tio. Molt grosses són. Acabem de veure un os. I ens han dit que estaven hivernant. Està allà caminant, No, està cap allà. estem flipant. Va tan tranquil. I quan ens ha vist se n'ha anat. Aquesta totxa és nova, aquesta. És de fa molt poc. Perfect! We crossed the third avalanche. All is correct. I see you, Javi! Ah, mira, estan allà baix. Molta calor. Allà és igual, però la calor... Jo per aquí no ho veig clar. Un altre llau. Ui, no piquis gaire. Que tremola tot. Tu no has notat el pum? Bueno, després de passar per una carena molt maca i veure caure uns quants allaus i uns animals per aquí que no sabíem què era, hem arribat al lloc on volíem, que era poder veure el Secret Peak.
go down. Canalino. Colin. Mira, mira, les traces del llop. To your defense for everything that you do wrong. With you, I aim to play, but you left me on one knee. Now this love sits home alone, wanting to be left alone. Com ha molat l'esquiada. Really good, really good. The hospitality we received at Shepherd's house was so generous that we felt almost uncomfortable. But they wanted us to feel at home, so we let ourselves go. What is this one? Chin-chin. T'has enterat que quan hem arribat aquí i ens han vist allà de la muntanya esquiant, ens han dit que estem completament bojos? Però jo crec que estan molt més bojos ells. Bueno, portem una turca de collons entre tots. Veus cap allà aquella foscor, hem d'anar, tenim com a 3 quilòmetres al cotxe. Després de beure 20 vodkas, la gent li costa una miqueta fer marxa enrere de nit pel mig de la neu. Això és surrealista, que acabem de venir de casa d'aquella gent que ens han rebentat de menjar i beure i ara ens acabem de sentar aquí a un restaurant de luxe que anem amb el pioner. Ens acaben de dir que aquest bon home que hi ha al cap de taula és el ministre de Turisme. Nosaltres aquí com si estéssim Andorra. Andorra. Official language in Andorra, Catalunya. Català. I ens ha dit que érem els primers en esquiar a Ossètia del Sud. Estem preparant per anar al Mont Kalatsa. Atenda. Machota. És que no entre tot, mira. Tot això, veus, aquestes motxilles tan grans, és idea d'en Xevi, perquè vol pujar una tenda i menjar, també vol menjar. Aquest en Xevi vol viure com un rei a la muntanya. Menjar i beure està, bueno, més que sobrevalorat. I no passar fred. No passar fred. És que clar, vol tot. Amb aquell plomes que porta ja li serviria de sac de dormir, però no, s'emporta el sac de dormir i el plomes. Estem a punt de fer el primer intent d'ascensió hivernal al Mont Kalatsa, que aquí el veiem. Li he preguntat si teníem problemes a la muntanya, que si ens vindria a buscar algú. I fa... It's possible problems in mountain. Rescue is something important to us, but we realize they are the ones who suffer more every time we put our skis on. How can we talk about risk when both perceptions are so different? És tota una tàctica. The next morning, we split the group. While some start facing Kalatsa, the others will stay in the valley for safety reasons. It's time to step off the marked paths. Joder! Ara estem anant en direcció nord tota l'estona. Una llau. Gros. Sí. Mal rotllo, la veritat. Bueno, hem travessat el riu aquí baix i hem pujat fins a aquest costat de la muntanya perquè tenim el Kalatsa en aquella direcció i per a veure si trobàvem senyal amb el walkie
i sabíem alguna cosa d'ells. De moment no hem tingut sort i res, esperarem una estona i si no baixarem i anirem una mica més enrere a veure si amb el mòbil d'en Georgi tenim cobertura i els podem trucar. No signal? Signal, yes. Quin signal? Què creieu que és? No ho vols dir, Xavi? No sé, una girafa no tenen pinta. No. Els companys que tenim més a prop ara mateix són els llops. I camí bastant improbable ara mateix. És l'altra opció, seguir la traça del llop. Quines vistes tenim? Home, ara l'estem seguint però bé, És que ens ha obert traça. Estem valorant si buscar un lloc on plantar la tenda o continuar una mica i intentar trobar el camí. Visibilitat nul·la. Hello, Georgie. Hello, Georgie. Oh, please. Are you there? Hello. Cobertura... No, no es veu, però no n'hi ha. El que podríem fer és tirar fins que la brújula marqui que girem. I llavors sabrem que som a l'est. En tot cas recolem després. Jo clavaria aquí. Jo també. Això tampoc ho havies fet mai, no? No. Ara estàvem pensant que estirats aquí i que et caigui una llau a sobre ara se l'estan angoixant, tots fem així com la rentadora dintre una mateixa tenda. Javi, you need vodka! Estan els esquís una mica tiesos. No enganxen els peus. Say you come here tomorrow, the joys will be mine. Heartbeat softly, the young don't cry. Javi. I know How are you, Javi? Hello, Georgie. We are... Oh! I don't have a system, and I don't have a clue. Ja hem arribat al coll. Aquí darrere tenim el Montcalatza, però veiem que l'aresta està molt descomposta. Llavors, com que no ho acabem de veure molt clar, anirem cap al cim d'aquí al costat. Vaja, en resumides comptes, que no val la pena arriscar i l'últim tros aquest no el volem provar. I don't have a system, and I don't have a clue. But all of these roads I take, they all send me Hi ha cuervos i te sacaran los ojos. No tenia pensat caure en tota la setmana. Volia que em prenessis una Amb mica. amics així no et calen amics. close to me, darling. Per què faig aquests viatges? Doncs per moments com aquests d'ara, que acabem de viure. Heu fet cim o no? Com a experiència de vida és que no pots triar res del que fas, només pots viure el que està passant. Viatjar a llocs així com a Ossètia del Sud, veus una cultura diferent, veus que han patit molt perquè hem parlat amb molta gent que ha viscut la guerra en primera persona i això et fa donar de la sort que tenim allà. Ossètia del Sud ens ha ensenyat a no jutjar abans de veure, a apartar els prejudicis que a vegades portem des de casa i a fer cas a la nostra intuïció. This is our match and this is our team. And we don't want, ni per casualitat. És molt llarg. Ens la passaràs o no? Visca Catalunya! They all lead me to you. És el moment del viatge que està més nerviós. 1, 2, 3. Mambo! Tio, no són ni les 8 i estan així ja. Imagina't el que hem d'aguantar en Pep i jo. Ocean water, the best one in the world.
Talleu és bona! Vull que quedi constància de que en Lluís s'encarrega de dir-me quin és el cim sagrat. El responsable? El culpable. Me. How are you, Esclias? What? No Georgi, no GPS, no pont. No, xulíssim, veure un osso, és impressionant. Sobretot així, a una distància ni molt gran ni molt petita. Allò, lo just per quedar bé. Nia, for to explain the documentary that they are explaining the story.